L'Orquestra Simfònica Sant Cugat inicia la seva nova temporada l'11 d'octubre al Teatre Auditori amb la Simfonia de Saint-Saëns. Es tracta d'un dels 7 grans concerts simfònics que conformaran la programació 2024-2025, on es combinaran grans obres clàssiques amb composicions d'autors contemporanis. Una sinfonia extraordinària, és espectacular. Es diu sinfonia amb orga, perquè la part d'orga té dos moviments que l'orga emplena la sinfonia, però és una sinfonia extraordinària, espectacular, que agradarà moltíssim. Ja l'he fet diverses vegades i l'orga emplena molt. Salvador Brotons, director titular de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, ha destacat durant la presentació de la nova temporada que han volgut incloure al programa obres de gran repertori que cridi l'atenció, com la del concert del 14 de febrer. Cinquena de Shostakovich, potser la sinfonia més important del segle XX, o que es toca més, la que més popular del segle XX, de sinfonies, és la cinquena de Shostakovich. Serà un repte per l'orquestra. Endemés, amb aquest mateix concert, tinc el plaer de tenir també el concert de clarinet número 2 de Weber, que està tocat pel meu nebot, que Jonas Mercadal, està fent una carrera extraordinària com a clarinetista. Està estudiant a Alemanya ara i també està guanyant premis, ha tocat a Carnegie Hall fa un mes. Està fent una carrera extraordinària com a clarinetista, té un so fabulós, una tècnica. Bueno, tots els concursos que es presenta guanya, no sé com s'ho fa. Durant la propera temporada tornaran a col·laborar amb la Simfònica grans solistes internacionals, però també es fa una gran aposta pel talent nacional. Això a vegades no cal de buscar massa gent fora, perquè aquí el tenim. El que passa que també ens agrada que vingui gent de fora perquè, per comparar-nos i perquè també hi ha molt de talent fora. No? Hem de buscar un equilibri, però aquí veritablement ja ho veureu aquest any. En el programa també hi col·laboren directors convidats com Grigor Palikarov, que portarà la batuta del concert del 28 de març de clàssics vienesos. A més tenim un director que ja ha vingut a dirigir, que és un noi búlgar, que es diu Palikarov, i que el coneixem bé i li fa molta il·lusió. Jo li vaig plantejar, mira, hauries de fer un concert tot clàssic, escollies el que vulguis, i va escollir l'obertura que hi ha de Beethoven, que és una de les millors obertures mai escrites, concert de trompeta de Haydn i la 41, que és la darrera sinfonia de Mozart. La nova temporada també inclou dos concerts que ja són un clàssic de la programació de la Sinfònica, els valsos i danses i el concert de Sant Jordi. Una programació que em fa il·lusió perquè hi ha els clàssics que esperem a Sant Cugat, com és els valsos i Sant Jordi, que Sant Cugat doncs ho deleita, però després veiem les altres 5 propostes que les feu molt atractives, doncs, agafant diferents directors, agafaran diferents solistes, doncs, tant com el piano, com el violoncel, com el clarinet, que fan que cada concert sigui atractiu pel públic aquest tan fidel que tenim a l'orquestra. La temporada es clourà el 16 de maig de l'any vinent amb el concert que s'ha batejat com Gaudim de l'Òpera, on participarà el reconegut santcugatenc Marc Sala com a tenor convidat. Podeu consultar la programació completa al web de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat. We only said goodbye with words I died 100 times.